Aquest ha estat el moment en què s'ha escenificat el relleu al capdavant de la llibreria Els Nou Rals. Després del tancament fa només uns mesos, quatre socis han creat una cooperativa per continuar amb aquest projecte cultural. Ens dedicarem a vendre llibres, com sempre ha estat, i a més doncs, apostem per la joguina pedagògica i dinamitzarem a l'espai de baix de la llibreria, on farem cursos, tallers, farem contacontes. La reobertura ha estat una festa que ha omplert la llibreria i el carrer. Per començar, un contacontes que ha fet les delícies dels més petits. Es tractava dels colors, que era com un conte de colors que sortien uns colors molt xulos. També s'ha presentat el llibre La mort del censor, de Jordi Sierra i Fabra. A banda de firmar molts exemplars, l'autor ha destacat la bona notícia que reobri una llibreria. Quan es tanca una és perquè hi ha hagut una corrent d'aire traïdora. Quan es reobre vol dir que algú s'ha recordat d'obrir la porta. Per mi, quan em van dir que vingués aquí, va ser un fet màgic i vaig dir que sí en seguida, perquè havia sentit parlar, jo vinc a Barcelona, evidentment, però havia sentit parlar dels Nou Rals. Així que em vaig sentir molt honrat de que els confiés en mi per aquesta reobertura. Molts viladecanencs s'han volgut acostar a conèixer la llibreria renovada. Els actuals socis estan convençuts que encara tenen recorregut a fer. I sabia que l'havien tancat i per Facebook vaig veure que l'obrien i tenia que comprar un compte i m'he esperat avui. La coneixia des que era petita, havia vingut aquí i és la llibreria de la meva infància. O sigui que estic molt contenta per ells, perquè hagin aconseguit reobrir-la i la veritat és que la decoració i tot com ho ha muntat m'ha agradat molt. Creiem que Viladecans estima els Nou Rals i per tant doncs, creiem que el projecte ha de funcionar sí o sí. Per això demanem a la ciutadania de Viladecans que quan es plantegin comprar-se un llibre ens vinguin a veure, quan es plantegin fer un regal també ens vinguin a veure. Els Nou Rals continuarà doncs dinamitzant la cultura de la ciutat. Aquí trobaran llibres, recomanacions i activitats als lectors de qualsevol edat.